Molt bon dia, bona diada de Sant Jordi. Avui us estem recomanant llibres que parlen de vi, llibres que fan referència al vi o que ens l'apropen des d'una vessant diferent a la que seria destapar-la i veure-la, que també us recomanem per acompanyar les lectures del dia de Sant Jordi. El que jo us proposo és este llibre que tinc aquí al meu costat. El llibre es diu Cellers d'Or, és una proposta editada per l'Arús i que ha nascut a través de l'escriptura de companys del grup del Munt, entre els quals Salvador Cot, Margalida Ripoll, Nerea Rodríguez, el Ramon Roset i jo mateixa, fotografies de Jordi Play, que són un espectacle, i també l'apunt de la periodista Empar Moliner. És un llibre molt recomanable en el qual es destapen i es despulla el vi d'algun dels que s'han emportat un binari d'or en alguna de les edicions dels binari de vins i binari de vermuts, i són històries molt emotives, molt personals, que ajuden d'alguna manera a fer un pas més enllà a lo que és el producte en si. Us el recomano que el destapeu, que l'obriu juntament amb alguna de les ampolles de vi que fins i tot apareixen al llibre, que se us recomana, amb qualsevol vi català. Benvingut sigui per celebrar una nova diada de Sant Jordi.